Benvingudes i benvinguts a una nova clau de la nostra història, programa 259. Dijous passat, el 21 de març, el president Puigdemont feia una conferència a Elna, al Rosselló, sobre les eleccions del proper 12 de maig. Una intervenció de més d'una hora en què es van dir moltes coses importants. Una de les més transcendents, evidentment, és que el president es presentarà a les eleccions del 12M i, si és candidat a la investidura, deixarà l'exili definitivament per assistir al ple del Parlament i demanar la confiança de la cambra. A l'inici de la conferència, després d'agrair a Elna i al seu alcalde l'hospitalitat que han tingut des de sempre, va fer referència a un llibre que ha estat el primer document català que la UNESCO va inscriure el juny de 2013 en el Registre de la Memòria del Món. Aquest registre selecciona i inscriu aquells documents considerats d'importància mundial i que tenen un valor universal excepcional. Aquest llibre català és el llibre del Sindicat de Remensa del 1448, que està custodiat a l'Arxiu Municipal de Girona. Es tracta d'un document manuscrit en llatí entre 1448 i 1449 que conté les actes de les reunions celebrades pels homes de remensa de diverses diòcesis catalanes, homes i dones també, entre elles, entre aquestes diòcesis, la d'Elna. Aquest document presenta les característiques pròpies del que seria un document notarial català de l'època baix medieval. Com la gran majoria de documents notarials d'aquesta època, està escrit en llatí, encara que ja inclou determinats préstecs de la llengua catalana. Conté les actes de 553 reunions celebrades per homes i per dones de remensa de 912 parròquies de les diòcesis catalanes de Girona, Vic, Barcelona, Elna i Urgell, per tal d'anomenar els seus síndics o representants que havien de negociar l'evolució de la servitud dels mals usos davant del rei Alfons IV el Magnànim i recollir els diners necessaris per pagar la redempció dels remenses. Les reunions van aplegar més de 10.000 persones i entre totes elles n'hi havia 115 dones. Els síndics representen la voluntat dels remenses davant les autoritats, és a dir, rebien el poder de negociar, tractar, recaptar els diners necessaris, endeutar-se i fer el que creguessin necessari per aconseguir la redempció dels remenses i l'abolició dels mals usos. Com que totes les reunions tractaven el mateix tema, en els primers folis del llibre hi ha l'acta o declaració comuna a la qual es comprometien els remenses. Aquesta introducció és un dels elements més interessants i innovadors del document. S'hi exposen els motius que van moure els remenses a reunir-se i a organitzar-se per tal d'aconseguir l'abolició de la servitud. Sindicat Remensa de 1448 també significa una data històrica en la reivindicació dels drets humans. Si bé per l'època només reconeixen els drets de tots els cristians, estan reivindicant el dret a la llibertat de totes les persones. Benvingut, Víctor Cucurull. Avui hem obert, vam sentir el president i el president va fer menció d'aquest. Elna és important en molts aspectes, molts. Però un que va citar el president va ser aquest. Jo sóc especialment sensible a l'existència d'aquest document perquè és molt inspirador. És a dir, quan aquest país nostre decideix treure's la son de les orelles i avançar en aquest procés d'alliberament nacional, mal anomenat el procés, el primer que fa d'important, diguéssim, és crear l'Assemblea Nacional Catalana. I aleshores la gent es preguntaven com pot ser que pretengueu crear una entitat, gent a tots els pobles i tal. I clar, jo, si m'ho preguntaven a mi, sempre deia el mateix. Home, fa 500 anys, més de 500 anys, ja ho vam fer. I en condicions sempre molt difícils, perquè mobilitzar tota la pagesia de 550, em sembla que has dit, nuclis, doncs és una obra titànica, és a dir, és un exemple claríssim de modernitat d'aquesta societat catalana que ja en el segle XV acreditava un altíssim nivell de consciència cívica. Doncs, Víctor, avancem i anem
hi ha la història de Catalunya dia a dia. Mèrides que tenim aquest ja dies finals de març. Moltes, moltes. El dia 27 de març de l'any 1457 ens n'anem a Benavarri perquè allà hi neix un personatge molt interessant, Joan d'Aragó i de Jonqueres. Aquest Joan d'Aragó, que és fill d'Alfons d'Aragó, net de Joan II, el rei, diguéssim, de la corona catalana, que a la vegada va ser pare de Ferran el Catòlic, doncs és un personatge que evidentment serà comte de Ribagorça, duc de Vilafermosa i, per tant, tindrà ja d'entrada, diguem-ne, una preeminència. Però dintre, diguéssim, de la política de Ferran el Catòlic agafarà un gran relleu, suposo que per la seva competència, podríem dir-ne política i professional, pel fet de que ja veiem que el rei el nomena lloctinent del Principat l'any 1496-1506, virrei de Nàpols, i en tornar d'aquest exercici del càrrec de virrei, fou elegit president de la Generalitat l'any 1512 i nomenat lloctinent i capità general a ensems del Principat i de la corona d'Aragó. Va ser també el senyor d'Amposta i el primer duc de Lluna. Bé, aquest personatge, si algú té curiositat de conèixer-lo més, és el personatge que ens rep quan hom va a fer una visita al monestir de Montserrat. El primer monument que trobem a l'entrada del monestir, l'entrada renaixentista del monestir, aquella entrada tan gran, diguem-ne, és justament la tomba de Joan d'Aragó i de Jonqueres. Clar, Joan, Alfons, Joan, Alfons, i aquí ve quan nosaltres diem atenció, perquè podria ser que precisament fos aquest fill de Joan d'Aragó, Alfons, que es deia Alfons Felip d'Aragó de Gorrea i de Torrelles, el personatge real que s'amagaria o que s'ha volgut amagar darrere del nom postís de Hernán Cortés. Perquè, a més, era senyor de Cortés, senyories que ell tenia. I, a més, curiosament, també se li mor el pare el mateix dia que es mor el pare d'Hernán Cortés. O sigui, hi ha tota una sèrie de coincidències que fan que aquest personatge sigui molt, molt interessant. Bé, seguim. El mateix dia, però de l'any 1715, fou executat a Barcelona el militar austriacista general Josep Moragues. No parlarem més avui del general Moragues, però és un personatge que ens acompanya sempre aquí en el plató en forma, diguem-ne, dramàtica, perquè sí. Conservem el record, diguéssim, del que li van fer un cop el van esquarterar per austriacista. Bé, el dia 28 de març de l'any 1485, una altra execució, la del capitós Remensa, justament avui que parlem dels Remenses, Pere Joan Sala. Aquest era de la fracció dels Remenses més de tipus realista, és a dir, estaven més a prop de la política que havia començat Alfons, el Magnànim, i després que havia continuat Joan II, de donar suport a les reivindicacions remenses per retallar, per dir-ho d'alguna manera, el poder que tenien les classes urbanes. Ell anava donant suport en aquesta classe, diguéssim, no urbana, una mica doncs, per reforçar la seva autoritat reial. Bé, aquest home va ser executat perquè, clar, va iniciar, després d'un període en què s'havien posat d'acord, va tornar, diguem-ne, a encendre la revolta per totes les comarques de la Garrotxa, les Guilleries, el Montseny, va estar fent operacions militars al Vallès, al Maresme, va ocupar el Montornès, va assaltar Granollers, o sigui, un personatge va derrotar les forces realistes, etc. I al final els consellers de Barcelona van decidir armar un exèrcit específicament per anar-lo a caçar, i quan el van caçar, que va ser el dia 24 de març de 1485, al cap de 4 dies, com hem dit, el 28, doncs el van executar a Barcelona. S'ha de dir, però, que tot i que això va passar, un any més tard es signava la sentència arbitral de Guadalupe,
que és la que resol, per dir-ho d'alguna manera, Ferran II, d'acord amb els caps dels remenses, bueno, els que havien conservat el cap, vull dir, perquè aquest l'havia perdut, però n'hi havia uns altres que no, doncs van signar aquest acord, que és molt, molt important per la modernització del camp català i també per les conseqüències que va tenir en altres terrenys. Bé, seguim. El mateix dia, però de l'any 1954, s'escau un fet que es pot considerar menys important, però segur que no ho és, que és que es posa la primera pedra del Camp Nou. I d'això doncs, fa aquest any, i per això ho esmentem, 70 anys. És a dir que es va començar el president del Barça, Francesc Miró Sans, amb l'arcabisbe de Barcelona i amb Franco. Sí, clar. En aquella època, home, és evident. No podia ser d'una altra manera. En 54. Doncs varen fer aquest acte, diguem-ne, de començar la construcció del Camp Nou. Es va inaugurar al cap de 3 anys i mig, el dia 24 de setembre del 57, durant les festes de la Mercè. I ara, precisament, ja l'han tirat a terra i sí, estan fent el nou, fent un de nou Camp Nou, que no sé quin dia s'inaugurarà. Bé, el dia 29 de març de l'any 1931 s'escau que el Patronat Escolar de Barcelona inaugura 11 de les escoles públiques, que és tot un conjunt, diguéssim, que venia ja de la Mancomunitat, que es va intentar i es va fer realment un pas molt important de modernització de l'educació de la ciutat de Barcelona particularment, però també en altres indrets. Però aquí parlem doncs, que s'inaugura escoles com el Valdiri Reixac, la Milà i Fontanals, que és l'institut aquell que hi ha allà al Raval, l'escola Ramon Llull, l'escola Lluís Vives, la Dolors Montsardà, Pere Vila, Jacint Verdaguer, etc etc. És molt important el Patronat de Barcelona com un organisme de gestió que es pacta, diguéssim, en l'any 22, a través d'un decret reial, per poder fer totes aquestes obres públiques i posar al dia l'ensenyament al Principat de Catalunya. Bé, podríem parlar molt d'aquest patronat, de tota l'obra que fan, de tota la gent que intervé i tal, però ho deixarem perquè, si no, avui ens sortiríem molt del guió de temps que tenim disponible. El mateix dia 29, però de l'any 1940, moria a Barcelona Àngela Graupera i Gil. Aquesta senyora per què és important? Doncs perquè és la primera corresponsal femenina de guerra d'Espanya, diguem-ne, de tot el conjunt aquest de l'estat espanyol. I per què va passar això? Doncs perquè ella exercia d'infermera de la Creu Roja a Sèrbia durant el conflicte, precisament la Primera Guerra Mundial. I des d'allà va començar a enviar una sèrie de cròniques que eren recollides aquí i publicades. Sembla ser que eren cròniques molt documentades i, per tant, una feina seriosa. Aquesta persona, aquesta Àngela Graupera, l'hem d'inscriure, per entendre una mica qui era, en l'entorn del moviment anarcosindicalista. És a dir, d'alguna manera era companya de Joan Montseny, de la Teresa Mañé, que són els pares de la Frederica Montseny, famosíssima Frederica Montseny, primera ministra d'un govern a Europa femenina, no? La primera dona ministra. Però escrivia novel·la rosa. No, ella no escrivia novel·les roses. L'Àngela Graupera el que feia era, bàsicament, cròniques de guerra. Després parlarem d'una senyora que escrivia novel·les roses, sí. I anem al dia 30. El dia 30 de març de l'any 1745 naixia a Palma un personatge que esdevindrà cardenal i un cardenal important de l'Església de Roma, que és l'Antoni Despuig i d'Ameto. I aquest home mallorquí, diguem-ne, excepcional, tota la seva vida va ser un amant dels mapes, de tota aquesta mena de, diguéssim, de documents que ens ajuden a entendre, per exemple, tot el tema de la navegació i totes aquestes coses. I per què trec concretament avui aquest personatge aquí, al Catalunya dia a dia? Doncs perquè es dona un cas curiosíssim. És a dir, l'Antoni Despuig tenia a casa seva, i estem al segle XVIII, mitjans i finals, un mapa que l'havia comprat un senyor que es deia Americo Vespucci. Vespuccio, li diuen. Diu que era italià i que es deia Americo i Vespuccio. Però jo, com a historiador, que és la mosca, vaig començar a buscar, buscar, buscar. I aquest Americo Vespuccio
resulta que el trobes en molts documents com a despuchi. És a dir, era un despuig pràcticament segur. Que aquest senyor, que era també un despuig, tingués 300 anys més tard el mapa que havia comprat aquest suposat Amerigo Vespuccio a casa seva, doncs és molt sospitós de que realment el Vespuccio que diuen que era florentí, no sé, quantos, que no fos precisament un despuig, que això seria bastant més lògic. Aquest mapa que tenia ell l'havia fet Gabriel de Vallseca, que era un, diguéssim, dels cartògrafs importants de l'època i que, per tant, doncs, el recordem aquí perquè seguia aquest home, aquest Vallseca, la tradició, l'escola excepcional de cartògrafs mallorquins. Crec que tenim una imatge, no sé, segur. Sí, els nostres si la tenim, si la podem passar imatge per veure d'un mapa. Bueno, aquesta és la famosíssima, bueno, el famosíssim mapa. Aquesta és la carta nàutica del 1439, però hi ha els mapes dels Cresques, que són d'aquesta mateixa família, diguéssim, no família, en el sentit de familiar, sinó escola de cartografia mallorquina tan important. I ara sí, anem a parar el dia 31 de març de l'any 1919, en què moria a Barcelona l'escriptora Dolors Monserdà i Vidal. Aquesta senyora era una gran escriptora, va saber reflectir molt bé l'ambient i de la classe burgesa, diguéssim, barcelonina d'aquesta època de la Renaixença, si finals del segle XIX, començaments del XX. Té llibres molt bonics com La Montserrat, La família Esperó, La fabricanta, La Quitèria, Maria Glòria i un quadre de costums del món en el qual queda molt ben retratat, diguéssim, aquell ambient de gent rica, benestant, de gent, doncs, que van donar un color, un sabor, diguéssim, a la ciutat de Barcelona excepcional, és a dir, el París, diguéssim, del sud, de la Mediterrània. Bé, i seguim. Aquest dia 31, però de l'any 1921, va ser el dia que es va crear el Servei Meteorològic de Catalunya. S'ha de dir que va ser pioner aquest Servei Meteorològic. Va ser la Mancomunitat qui el va crear i va anomenar Eduard Fontseré com a director. Va quedar adscrita a la dependència, o sigui, sota l'Institut d'Estudis Catalans, hi havia les diferents societats i seccions i tal, com a meteorologia, doncs, el servei, i, per exemple, es va avançar a fer les previsions diàries del temps abans que ningú, és a dir, cada dia per Ràdio Barcelona sortia, doncs, el personal del Servei Meteorològic i explicaven, doncs, la previsió meteorològica. Bé, això també s'ha de dir que quan van entrar els franquistes a Barcelona s'ho van emportar tot, o sigui, ens vam quedar sense Servei Meteorològic de Catalunya i encara no s'ha recuperat del tot, això, eh? Això és gros, eh? Això és miserable, que tomba d'esquena, no? Encara hi ha l'observatori, que és el primer que es va construir del Turó de l'Home, que encara el tenen ells. Representa que no ens mereixem ni això. Sí, fantàstic. Bé, el dia 1. Entrem el dia 1 d'abril, però de l'any 1872, i en tal dia naixia a Barcelona la pedagoga, escriptora, Francesca Bonamaison i Farriols, promotora de l'educació femenina popular, creadora de l'Institut de Cultura i Biblioteca Popular de la Dona, en fi, una persona que va ser un activista a favor de la cultura i a favor de la dona, va col·laborar a La Veu de Catalunya i va fer tota ella, tota la seva vida, és una vida dedicada precisament a això, a ennoblir i a recolzar l'educació, per exemple, doncs amb diferents oficis i diferents coses de les dones. I anem acabant. El dia 2 d'abril, però de l'any 1934, va néixer fa just 90 anys, i per això també avui ho portem, doncs, aquí en aquest programa de La Clau, la historiadora Eulàlia Duran i Grau, filla d'Agustí Duran i Sampere, una dona, doncs, que va especialitzar-se en la història moderna, va ser doctora, doncs, per la Universitat de Barcelona l'any 1979, fou catedràtica de Filologia Catalana, autora de Les Germanies als Països Catalans,
un treball molt interessant sobre l'obra Llibre de les Grandeses de Tarragona de Lluís Pons d'Icart, i, en fi, és una persona que jo penso que val la pena recordar-la, perquè és d'aquestes persones que fa un treball molt acurat, molt ben documentat, molt ben escrit i molt interessant de llegir. Finalment va ser la persona que va editar i, per tant, va fer tota l'edició crítica, que se'n diu, d'aquesta obra sensacional, que és els col·loquis de l'insigne ciutat de Tortosa de Cristòfor Despuig, un altre Despuig, que ella la va editar l'any... L'obra és del segle XVI, del 1529 o 31, i ella la va editar el 1981. Això és tot per avui. Doncs moltes gràcies, Víctor Cucurull, per aquest exercici que fem de memòria històrica cada setmana. I ara anem a la notícia de la setmana. La notícia de la setmana ens la porta Marc Pons al Nacional.cat amb el títol Els Botoner, una família de comerciants catalans de l'Anglaterra d'Enric VIII. L'any 1373, sota el regnat d'Eduard III a Anglaterra, el comerciant Adam Botoner adreçava una carta al rei i al Parlament, sol·licitant l'anul·lació dels càrrecs que pesaven sobre alguns dels seus servents. Adam i William Botoner van ser dos exitosos comerciants exportadors de llana i de pells que van guanyar notorietat social i política. Van ser els mecenes que van pagar la construcció del campanar de la catedral de Coventry, i durant la dècada de 1380 William va ser el batlle de la ciutat. Però la seva identitat d'origen ha quedat situada en una mena de nebulosa. Els Botoner van ser una de les famílies pioneres d'aquesta curiosa i misteriosa migració catalana a Anglaterra. La seva força econòmica, la seva notorietat social i política i la seva capacitat d'adaptació a una societat i a una cultura diferents els permetria transcendir en el temps. Però només serien la punta de l'iceberg d'un fenomen que s'intensificaria especialment durant el regnat dels primers Tudor, Enric VII i Enric VIII. Aquesta immigració arribaria a partir de l'entronització d'aquests dels Tudor amb Enric VII el 1485 i l'inici de la construcció de les drassanes del riu Tàmesi. Una massa que estaria formada per gent de condició humil que tenien una escassa presència en la documentació de l'època. Els estudiosos de la Marina Tudor, la Marina anglesa, va conèixer un creixement extraordinari, diuen, tant que el mercat laboral anglès no tenia oferta i es va recórrer a mà d'obra estrangera, en bona part catalana, per satisfer aquella demanda. Les raons serien perquè, en gran mesura, l'Estat català, i aquí hi entrarien Catalunya, València, Nàpols, Sicília, tenia una llarga tradició naval i una extensa massa professional dedicada al trànsit marítim, i perquè el gran aliat d'Anglaterra dels dos primers Tudor va ser en Ferran el Catòlic. El primer tractat d'història de la Royal Navy del 1806 relaciona més de 200 vaixells de guerra avarats a les drassanes angleses durant l'època Tudor, una tripulació global d'uns 40.000 mariners. Si estimem que els catalans, dels quals podia representar entre un 25 i un 50% d'aquesta massa, va ser un col·lectiu que va acabar arrelant a Anglaterra. L'elevat cost del procés per adquirir la ciutadania explicaria per què aquells mariners van quedar en una mena de limbs documentals i explica el per què sí que hi figuren noms com els Espert, els Capell, els Palmer o els Cabot, nissagues de comerciants rics. Per explicar per què no hi són els Botoner, els Aragall, els Cordell o els Amades, que tindrien un protagonisme destacat en l'empresa americana, cal considerar uns fets, els fets de l'Evil May Day de 1517, el terrible pogrom contra la comunitat mercantil d'origen estranger de Londres. Sigui aquesta la causa o no, el que sí que és clar és que la participació catalana en la creació de la Marina Tudor i en l'empresa anglesa d'Amèrica continua sent un fenomen cobert per una espessa nebulosa de misteri. I ara ja anem directament a la darrera secció del nostre programa, Episodis de la nostra història. Un nou episodi de la nostra història. Benvingut, Rafael Català. De què parlarem avui?
Ben trobat, Jaume. Parlarem de documentació medieval. La dissort de la documentació medieval catalana, de Flossel Sabater. Flossel Sabater és catedràtic d'Història Medieval a la Universitat de Lleida, membre de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans, membre de la Real Acadèmia d'Història, membre corresponent de l'Acadèmia de França, d'Estats Units, un gran historiador que ha estat reconegut en diverses distincions, la darrera de les quals va ser el Premi Ferran Soldevila sobre la pena de mort a Catalunya medieval. I en aquest episodi extraordinari ens parla de la importància i de la dissort de la documentació medieval catalana. La primera cosa que cal dir és que Catalunya és, a parer de la historiografia europea, el país d'Europa amb més documentació medieval. S'entén que això arreli des de l'època carolíngia, la de l'edat mitjana, on els comtats catalans fronterers amb els territoris islàmics, vet aquí que conquerien terres i havien de avalar amb documentació la propietat dels terrenys que anaven conquerint, els tractes que es feien, compres, vendes, etc, etc. En època carolíngia, Catalunya, l'alta edat mitjana en general, Catalunya és un país amb una altíssima producció documental. Aquesta producció documental es perllonga i s'expandeix durant els segles XIII i XIV per la capacitat estatal vinculada als estats catalans, els estats de la Corona d'Aragó, els estats de Catalunya, d'Aragó, del Regne de València, el Regne de Mallorca, Sicília, Sardenya, etc, etc. Val a dir que hi havia, és clar, aquest inici de documentació amb l'embranzida eclesiàstica, amb les diòcesis, els monestirs. Heu de pensar que hi havia, a part de les diòcesis, 90 canòniques, 40 centres benedictins, 29 cartoixes, 29 convents cistercencs, 4 cartoixes, 100 centres mendicants, 70 comandes hospitaleres i templeres, és a dir, una formulació de documentació extraordinària. A més, hi havia emergent tots els senyors laics que volien deixar constància, no només els nobles barons, sinó aquells mercaders burgesos que podien comprar terres i drets jurisdiccions, que tot això ho deixaven documentant. Però, sobretot, els arxius estatals, la cancelleria que se'n cuidava del govern reial, la tresoreria del tresor reial, la batllia general del patrimoni, el mestre racional de la part econòmica, els governadors de la representació del sobirà, més tots els batlles locals, els veguers, etc, etc. És a dir, tot això generava una documentació extraordinària. A més, viatjava aquesta documentació. Per exemple, sabem que al comtat de Prades es guardava la documentació, doncs, a Falset, i el comte viatjava i evolucionava per tot arreu. Hi havia, doncs, arxivers. Des de l'època medieval, de baixa edat mitjana, creien arxivers. Però aquesta situació extraordinària de gran producció, resulta que, esclar, ens la trobem al segle XIX, al tombant del segle XIX, amb una minva molt important. Per què? Per què? I aquest és on entra en Flossel Sabater. Primer, perquè ha estat eliminada sovint per creure's inútil. Altres vegades ha estat eliminada per creure's massa útil. Pels estralls bèl·lics i les revolucions. Ha estat fragmentada per una mala gestió. I ha estat prescindida, ha estat prescindida perquè amb el pas del temps hem deixat de donar importància a la paleografia i al llatí. I aquests documents medievals requereixen coneixement de paleografia i llatí. Per tant, l'historiador s'ha d'encarar amb una història mancada sovint de fonts documentals. I amb aquesta situació és cert que la Generalitat de Catalunya als anys 80 ha revertit una situació que es va agreujar molt, sobretot durant la Guerra del Francès, i en aquest període entre la Guerra Francesa i la Guerra Civil. S'han creat més arxius, s'han professionalitzat els arxivers, s'ha donat importància a l'arxiu documental amb una jurisdicció evident, i
A més, s'ha preservat documentalment molta documentació. Per tant, aquella destrucció massiva de documents històrics de la Guerra del Francès, de les guerres carlines i, sobretot, també de la Guerra de Civil, és irreversible, però almenys s'ha aturat. De fet, els arxius eclesiàstics s'han dispersat arran de les desamortitzacions, posem per cas. I les iniciatives locals per preservar la documentació han tingut una sort diversa. Ens trobem, per exemple, que la Col·legiata d'Asger, que és un exemple dels que posa en Flossel Sabater, es va perdre, però la documentació no es va perdre del tot, sinó que va quedar dispersada en almenys en 7 arxius diferents. A la mateixa parròquia d'Àger, a la catedral de la Lleida, a la catedral de Barcelona, a l'arxiu de la Corona d'Aragó, a l'arxiu històric nacional de Madrid i a l'arxiu històric de l'arquebisbat de Tarragona. És a dir, una dispersió documental que fa que l'historiador, quan s'ha d'enfrontar amb un repte documental, tingui unes grans dificultats. Hi haurà altres fons documentals de gran importància, com el del monestir de Ripoll, que es va perdre el 1835 arran de tots dels incendis d'aquella època. Penseu que ja llavors se n'havia treballat bastant aquesta documentació i s'havien arribat a catalogar en aquell moment 1.239 documents dels segles XI i del segle XII. Per tant, parlem d'un patrimoni europeu documental extraordinari que es va perdre, o del monestir de Sant Pere de Roda, que no se n'ha cantat gall ni gallina. Per tant, Flossel Sabater fa un crit d'alerta, reconstrueix l'evolució de la documentació medieval i fa, repeteixo, un crit d'alerta perquè li donem la importància que es mereix, tenint en compte el primer nivell documental de la documentació de la Catalunya medieval. Doncs moltes gràcies a Rafael Català, moltes gràcies també a Víctor Cucurull. Nosaltres marxarem, com sempre, amb la frase de la setmana, avui del polític, teòric i historiador Maquiavel, que deia: és molt millor fer i penedir-se'n que no fer i penedir-se'n. Tornarem després de Pasqua, us esperem aquí, com sempre, per descobrir plegats noves claus de la nostra història. Que passeu una molt bona Pasqua.